Bé, nens, nenes, benvinguts. Estem al segon trimestre. Com han crescut les mesures de seguretat, haurem de tenir les finestres i les portes obertes de bat a bat perquè pugui sortir el maleït Pichu. Sembla que hi ha gent que ja té mig peu a l'infern. Sor Maria, puc anar al lavabo? Sí. Sor Maria, puc anar jo també amb el Joan al lavabo? Sí. Joan, espera! Ai, no!